Jordi Corona, regidor d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Barcelona, moltes gràcies per acceptar la invitació aquí a la zona grisa. Bon dia i gràcies a vosaltres per l'oportunitat. Et vas embarcar a la flotilla el 31 d'agost de Barcelona. Què tal, com esteu? Com han sigut aquesta primera setmana, dies? Bueno, ja fa més d'una setmana que esteu viatjant cap a Gaza. Doncs la veritat és que els primers dies van ser una mena de batalla que teníem amb el vaixell, perquè mil problemes tècnics, des del pilot automàtic, la càrrega de bateries, fallaven força coses. Per tant, nosaltres vam marxar tard de Barcelona. En lloc de sortir el diumenge 31, vam marxar el divendres següent. Vam estar 5 dies resolent problemes. Vam fer un primer tram fins a Menorca, perquè també durant la travessia ens van fallar altres coses que vam tenir que reparar ja. Un segon tram fins a Tunísia, al qual doncs, el temps no ens va acompanyar en excés i vam tenir que lluitar contra l'hostilitat del mar també. I crec que hem estat, si no estic equivocat, ja al final perdo el compte, no sé si han estat 3 o 4 dies a Bizerte, a un port de Tunísia, on hem acabat de fer les darreres reparacions, els darrers arreglos, i ara ja, doncs, junt amb la majoria de la flotilla, anem un grup molt ampli de vaixells, crec que som 20 i pico ara mateix que naveguem junts, doncs ara mateix estem en aigües territorials d'Itàlia, hem passat l'illa de Pantelleria i anem camí del sud de Sicília. Per tant, tot funciona i bé, contents de poder ser aquí amb totes les incerteses que ens esperen per endavant, això sí. Ara en parlarem, però bueno, la pregunta que et volia fer era aquesta, una mica com esteu d'ànims, com us sentiu, no? D'ànims, la veritat és que aquí et puc dir que al vaixell són 22 persones que m'estan ajudant a recuperar la fe amb els valors de la humanitat, i t'ho dic molt sincerament perquè sí que veig molt de compromís, veig uns valors molt, molt elevats i veig coratge, perquè al final hi ha un punt de coratge en fer tot això. I arriba un moment en què això t'arrossega i t'hi veus, formes part, ets un més, encara que estiguis doncs, amb més responsabilitat que d'altres amb un vaixell, et consideres un més i ja no prens decisions per tu mateix. Per tant, a nivell personal, bé, confiats en la determinació de seguir endavant. No obstant, doncs, també ens arriba el patiment de la gent que ens estima des de casa, perquè el que va passar aquests dies anteriors amb aquests atacs a dos vaixells, doncs, evidentment, han provocat preocupació, que jo crec que ja hi era, però en tot cas l'ha accentuat. I jo, a nivell personal, em costa més això, portar el patiment dels altres que no pas el propi. El propi, aquí, tan ben acompanyat com estic, ho portem molt bé. La qüestió és, bé, quan parles doncs, amb la gent que t'espera a casa, no sé, la dona, els fills, la gent que t'estima, doncs sí que notem una mica de patiment i preocupació, i això tampoc m'agrada sentir-ho, però forma part del viatge. Quina previsió teniu d'arribada a les costes de Gaza? La previsió quan vam sortir eren de 13 dies i mig per la velocitat que portem, que va entre els 4 nusos i mig. Hi ha vaixells de diferents velocitats i ens hem d'adaptar als que no van tan de pressa. I això ens portaria doncs, que ara mateix estem a uns 12 dies aproximadament, entre 12 i 13 dies de la destinació final, que és Palestina, Gaza. Agafant una mica el fil del que em deies ara, no? Del que és doncs, fer aquest viatge i saber que la família doncs, està preocupada. Jo volia parlar-te d'una cosa molt humana, que és la por, que a vegades doncs, en una situació com la que estàs tu, doncs, és molt normal que es pugui sentir por, no? I sabem com, bueno, doncs, hi ha hagut casos, no? Com el 2010, en què doncs, realment la flotilla va acabar amb gent assassinada pel govern israelià, per l'exèrcit israelià. Evidentment, això no ha tornat a passar, però sí que t'enfrontes a una situació molt complexa en què el govern israelià ja ha dit que sereu tractats com terroristes, Uh -huh. en què, bueno, evidentment, això és una cosa que va passar l'any 2010 i és complicat que es pugui repetir, però hi ha altres coses com pot ser doncs, que us detinguin, que pugueu estar empresonats, que pugueu... Vull dir, no ho sabem perquè realment el govern israelià està duent a terme conductes fora de la legalitat internacional totalment, i per tant jo sí que m'agradaria que ens expliquessis una mica personalment si sents por. Por és un factor difícil de definir. Jo diria que tenim incerteses i alguns temors, però que la por no ens fa caure en un estat de pànic. Uh,
crec que el fet de viatjar junts, un conjunt de persones, insisteixo, vull tornar a això perquè per mi és molt important, amb un grau de compromís i de coratge que jo feia molt de temps doncs, que em costava de veure o de viure en primera persona, doncs fa que les coses siguin més portables. A nivell d'intentar controlar aquests pensaments que hi són, sens dubte, què passarà, com serà la intercepció si ens intercepten, què passarà un cop ens interceptin si això succeeix, ens tancaran, ens deportaran, com anirà, ens volen tractar com a terroristes quan portim medicines i ajuda humanitària, no sé, és una mica frega l'absurd tot plegat dels despropòsits, però ja no se sorprèn res del govern sionista d'Israel. Però en qualsevol cas aquí el que fem és entrenar molt les situacions. Cada dia fem un training, un entrenament de situacions d'emergència, en les quals, doncs, des de que hi hagi un foc a bord, a que ens estiguem enfonsant, a que un màstil es trenqui, o que caigui una persona a l'aigua, o que haguem d'abandonar el vaixell, és una cosa que entrenem cada dia. I crec que és important doncs, que la gent tingui confiança en que si arriba una situació de risc serà capaç de donar resposta. I això es fa amb entrenament, amb preparació i entrenament. D'altra banda, també ens ocupa una part d'hores del dia, que també és important tenir feina sempre i tenir doncs, el cap i el cos ocupat amb un vaixell que bueno, pot semblar gran, 24 metres, però se't fa petit tants dies sense poder baixar a terra. I, per tant, el que fem és treballar molt això, els diferents escenaris. I fins i tot en el cas de l'escenari d'abordatge per part de les forces israelianes, doncs com hem d'estar col·locats, quina ha de ser l'actitud, com afrontem aquesta resistència pacífica, si és que se li pot dir així, perquè al final és aguantar el que et vingui. Si entren forces armades i tu estàs desarmat, doncs estàs amb inferioritat i per tant has de jugar amb això, intentant minimitzar el temps que estiguem a bord, perquè al final és el moment de màxim risc, jo crec que és el moment de l'abordatge si aquest es produeix. I si succeeixen altres coses com els atacs que hem vist aquests dies, doncs bé, intentar estar preparats per afrontar-los, per afrontar una situació d'emergència amb l'entrenament diari i sabent tothom quin ha de ser el seu lloc i la seva responsabilitat si això passa. És l'única manera que ho podem afrontar, fent allò que depèn de nosaltres mateixos. El que no depèn de nosaltres, doncs, evidentment, hem de restar l'expectativa dels esdeveniments. Et va costar molt dir que sí? Que volies No, estar amb la flotilla, no? no. En el meu cas va ser, a nivell personal, una mica sense pensar-ho. Jo recordo que vaig anar a la plaça de Catalunya el dia que Mico Ali abandonava la vaga de fam per demanar un compromís polític. I allà hi havia una persona, l'Edu, d'IAC Catac, que està aquí al vaixell amb mi, curiosament, i que estem compartint moltes coses ara. I jo li vaig dir, home, a part de políticament, jo sóc capità de iot, per tant, si puc ajudar activament amb un rol actiu a la flotilla, doncs m'hi ofereixo. I res, al cap de pocs dies em van trucar. Vaig dir que sí, tot i que, evidentment, després vaig tenir que parlar-ho doncs, a la meva dona, amb la família, perquè torno al d'abans, no? El tema de les emocions dels altres potser és el que costa una mica més de portar des d'aquí. Però, malgrat tots els malgrats, jo crec que al final va haver molta comprensió en la família en què no em podien negar la possibilitat de ser aquí. Jo em sento un privilegiat per estar aquí, d'haver tingut l'oportunitat de fer-ho. Jo crec que aquesta és una experiència que sí, té riscos, però que és única a la vida a nivell de compartir experiència amb persones que no ens coneixien però que ara són gairebé família, que me'ls estimo com si ho fossin, i fent-ho per una causa, no sé si noble és la paraula adequada, però per una causa justa, sens dubte. Estem parlant d'una població civil que està sent massacrada i a la qual doncs, se li està negant l'ajuda humanitària bàsica. I això atenta contra el dret, contra els drets humans i contra el dret internacional. Per tant, allò que fem no és terrorisme, allò que fem és justícia i estem aquí convençuts de que som el lloc que ens toca estar. Quan vau sortir de Barcelona vau rebre moltíssim suport, tot i que segur que també t'han arribat algunes crítiques que es deia que hi havia hagut una mica d'improvisació o que pecava de simbolisme, l'acció. Què els hi diries a aquesta gent que segurament us diu això des del sofà de casa? Doncs, francament, en alguns casos crec que hi ha molta ignorància i en d'altres hi ha mala fe intencionada. No ens enganyem, vull dir, hi ha gent que té una posició política al respecte del que està passant i que nega la major, que és que s'està produint un genocidi a Palestina per part del govern sionista d'Israel.
prendre partit és una cosa que a mi em sembla absolutament legítima des del punt de vista personal. Però hi ha molt de desconeixement, també. És a dir, hi ha hagut molta mofa respecte a que els vaixells van sortir i van tenir que tornar a Barcelona a causa del mal temps. I sí, és veritat, el mar és un mitjà hostil i en som conscients. I ho assumim i prenem decisions en funció de garantir la seguretat dels vaixells i de les tripulacions i passatges que portem. És una responsabilitat que tenim els capitans. I jo agraeixo també a l'organització que escolti i respecti les decisions que prenen els capitans, perquè al cap i a la fi són les persones responsables de tot allò que passa amb el seu vaixell. Per tant, és normal que quan t'enfrontes a un mitjà hostil hi hagi inconvenients. I sobretot és normal, quan ho estan fent persones activistes, amb vaixells que segurament no són nous de trinca, no, segurament no, que t'ho dic jo seguríssim, no són nous de trinca, i que probablement no estan en les millors condicions tenint en compte el temps en què s'ha pogut organitzar tota aquesta flota, però que tot i així segueix endavant. I això té un mèrit increïble. Aquí haurien d'estar els governs, aquí haurien d'estar els estats posant les seves millors flotes marítimes a portar ajuda humanitària en les màximes garanties de seguretat, però no hi són. I la població de Gaza de Palestina no pot esperar. Per això estem anant nosaltres, conscients dels riscos que assumim, no només per aquest escenari final imprevist que ens podem trobar, sinó perquè el camí en si mateix és una travessia de risc, que entranya riscos i que per més que intentem preparar-nos i entrenar, doncs, en definitiva, els riscos hi són. Jo crec que és molt important conscienciar a la gent d'això, de que això no és un passeig, que la navegació sempre s'ha pensat que és una cosa de rics per passar-s'ho bé, i no nego que determinats iots són així. Però aquest tipus de navegació que estem fent nosaltres és una altra cosa. Realment és una travessia d'altura que entranya riscos, que entranya dificultats i que persones que no estan avesades a fer-ho de manera habitual ho estan fent. I això té molt de mèrit. No sé si estàs detectant un cert canvi en la societat civil, almenys. Potser no encara en governs com a tal a nivell europeu. En espanyols també sí que hi ha una certa tendència cap a ser més contundents, o això sembla, no sé quina opinió tens, però en la societat civil, doncs, per exemple, hem vist en la Vuelta com doncs, s'han hagut de cancel·lar etapes, hi ha hagut molta protesta, etc. Per tant, creus que alguna cosa s'està movent i que, per exemple, la flotilla pot ajudar també a remoure consciències en aquest sentit? La sensació que tenim des d'aquí per les notícies que ens arriben és que sí. I també pel viscut a Tunísia aquests dies. A Tunísia hem tingut la sensació d'un suport ciutadà enorme que ens ha ajudat molt a carregar les piles per afrontar aquesta part de la travessia més difícil, que són aquestes 2 setmanes a alta mar sense escales. I la veritat és que ha estat una experiència molt bonica veure doncs, la solidaritat de la gent que ens portava doncs, des de coses per poder menjar a les manifestacions que vam viure al port, el comiat que ens van fer des dels vaixells, la població de Tunísia i tot allò que hem vist a la Vuelta a Espanya, però que també està passant en altres indrets del món. Sí, hi ha un moviment ciutadà que jo crec que ha començat i que ha de formar una onada que ha de ser imparable, perquè sense la pressió de la societat civil, sense la pressió de les ciutadanies de tot el món, els governs no es mouen. I ara és cert que els governs estan a nivell de declaració institucional en les paraules sent molt més contundents, però el que ens agradaria és que els governs acompanyessin aquesta flotilla, ens donessin garanties de seguretat, possessin els seus mitjans per fer que aquesta flota arriba amb èxit a la seva destinació i ens sentim una mica punta de llança. Si això serveix de catalitzador perquè hi hagi aquest moviment al voltant, perquè li dona aquest punt d'èpica, no? Una flota que creua la Mediterrània per arribar-hi, doncs benvingut sigui i molt content de poder ser protagonista d'aquesta part de la història, que al final doncs, crec que també té moltes coses boniques a part de dures. Perquè entenc que, tot i les paraules del govern espanyol molt contundents últimament amb Israel, vosaltres heu rebut algun tipus de garantia de seguretat? Rebeu missatges? No, res més del que ha sortit publicat fins ara o del que, no sé, avui, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, crec que és demà, hi ha una comissió extraordinària que precisament es votarà i segur s'aprovarà el suport a la flotilla i per la seguretat dels seus integrants. Hem notat un enduriment de les declaracions i crec que és important. No resto importància als gestos polítics que són importants, però, i molt. Però sí crec que és el moment de passar a l'acció. El govern d'Israel està fent tot el que està fent
amb total impunitat perquè no està passant res que afecti realment doncs, als seus interessos polítics i econòmics. Hi ha, per exemple, aquest moviment dels estibadors a Gènova, que sembla que s'està estenent a nivell europeu, i jo crec que des de la societat civil, des de les classes treballadores, es pot exercir una força magnífica. No som prou conscients encara de que una vaga general o de que els estibadors es neguin a carregar o descarregar vaixells que tinguin interessos amb Israel pot tenir. Però realment crec que la força de la gent s'ha de posar molt en valor. I és l'únic que pot fer que els governs, els estats, les institucions, la Unió Europea, Nacions Unides, realment refermin el seu compromís amb els drets humans i amb la garantia del dret internacional, que és el que està vulnerant l'estat sionista d'Israel ara mateix. De fet, en el debat sobre l'estat de la Unió, que va ser la setmana passada, dimecres, von der Leyen va endurir una mica el discurs i va dir que ampliaria sancions a colons, alguns ministres extremistes, va dir, i també que suspendria parcialment l'acord d'associació amb Israel. És això suficient, Jordi? És una passa endavant i crec que les hem de valorar totes positivament. El que passa és que la sensació, sobretot els que estem vivint tan intensament, doncs, tot això des de la flota, qualsevol cosa que no sigui extremadament contundent ens semblarà poc. En altres ocasions s'ha fet, quan s'ha volgut, s'ha fet. No? Ara em ve al cap, per exemple, doncs, el govern de l'apartheid a Sud-àfrica i totes les mesures que van acabar enderrocant doncs, un govern que precisament doncs, estava actuant en contra dels drets humans universals i que amb la persistència amb el temps es poden aconseguir coses. Per arribar a un escenari com aquest calen decisions molt més contundents. Cal perdre la por i cal entendre que Israel, així com és vist el govern d'Israel com a aliat, com a dic de contenció a Orient Mitjà per moltes societats occidentals, s'ha d'entendre que res justifica la vulneració dels drets humans i del dret internacional al nivell en què ho està fent el govern sionista d'Israel. Insisteixo molt en el govern sionista d'Israel, perquè de vegades generalitzar i posar tot un país amb el mateix sac doncs, no és just, i crec que també hi ha moviments jueus dins d'Israel doncs, que no estan d'acord amb el que està fent el seu govern sionista en aquests moments. En qualsevol cas, ens agradaria que les mesures fossin molt més clares, contundents i palpables. Totalment d'acord amb això que deies, no? Vull dir, no s'ha de confondre el que és el govern sionista d'Israel amb els jueus en general, perquè, de fet, a tot el món hi ha molts jueus molt contraris al que està passant a Israel actualment i també dins del mateix territori d'Israel, que Netanyahu té moltes manifestacions ara mateix en contra, no? Escolta, volia que m'expliquessis una mica aquest vaixell amb el que esteu navegant, d'on ve? A veure, et diré el que sé perquè no tinc molta informació. Jo, en principi, estava assignat al Bribón, que no deixava de ser curiós, que un regidor republicà que es deia Jordi Coronas de cognom portés el vaixell que va ser de regates del rei als anys 80, però aquest vaixell no va poder sortir perquè no estava en condicions per fer aquest viatge de cap manera. Això, a la d'ara, és una goleta turca força antiga, que ha estat reformada doncs, amb el pas dels anys. I últimament a mi em consta que això servia doncs, per fer xàrters, passejos per turistes o grups de persones, però que va comprar l'organització poques setmanes, pocs dies abans de sortir. És un vaixell que em sembla un vaixell meravellós estèticament, sí que és vell i que hi ha moltes qüestions tècniques a millorar amb ell, necessitaria una posta a punt important, però no sé, és un vaixell que tothom diu, és un nom que ens agrada, Adara, no sé per què, Adara és un nom bonic. Té aquest aire romàntic de vaixell antic i és veritat que són més persones de les que haurien de ser aquí, 22 persones crec que són massa per portar cap vaixell. Sobre la història anterior no puc donar massa més detalls. L'únic això que és una goleta turca amb un casc d'acer i acabats de fusta, que està una miqueta trotinada, però que de moment ens va portant per la Mediterrània camí de la destinació final, que és Palestina. Vas dir que l'anterior havia sigut dels Borbons. El Bribón havia estat el vaixell de regata de Juan Carlos I, suposo que del que feia servir amb aquesta Copa d'Espanya que fan cada any a Palma de Mallorca. I sí, em va tocar. De fet, com vaig arribar, perquè jo vaig arribar tard, l'últim vaixell per assignar i me'l van donar a mi.
encara que no m'ho creia. Jo els deia, això que m'esteu fent és una broma, suposo, no? Vull dir que té guassa que sigui jo el que porti aquest vaixell. En qualsevol cas, el Bribón està potser encara en pitjors condicions que el rei emèrit. Per tant, no estava gens preparat per fer aquesta travessia, ni era un vaixell per fer aquesta travessia, era un vaixell de regata que està molt bé per sortir, fer unes voltes, uns bordos, aprofitant el vent, però no per fer una travessia de 1.800 milles nàutiques, que és el que estem fent. Molt bé, Jordi. Doncs moltes gràcies, moltíssimes gràcies per haver dedicat aquesta estona a la zona grisa. També t'emplaço a que, doncs, com que encara teniu alguns dies de viatge, si voleu, si teniu una estona i ens podem tornar a trobar i ens actualitzeu de la situació, doncs serà un plaer. Molts ànims i tota l'admiració per part de l'equip de la zona grisa. Escolteu, moltes gràcies també per l'oportunitat, perquè tot el que sigui difusió sobre la flotilla crec que ens ajuda a la causa, però també ens ajuda a nosaltres a mantenir-nos amb el focus mediàtic. Mentre siguem amb el focus mediàtic té els seus pros i contres, però jo crec, estic convençut que això ens ajuda a navegar de manera més segura sempre quan es parli de nosaltres. I per tant, tot l'agraïment a tots els mitjans, inclús la zona grisa per descomptat, i si al llarg d'aquestes 2 setmanes gairebé que ens queden per endavant doncs hi ha ocasió i tenim un espai, jo estaré encantat de tornar a parlar amb vosaltres, faltaria més. Molt bé, moltes gràcies, Jordi. Cuideu-vos molt, una abraçada. Gràcies, una abraçada. Adéu.